Un any després que Leonila Sánchez fos la primera resident de la Regió Sanitària Catalunya Central en rebre la primera dosi de la vacuna contra la Covid-19, la campanya de vacunació continua activa. En tot aquest temps s'han administrat a la Regió Sanitària de la Catalunya Central més de 870.000 dosis del vaccí, en una campanya que ha passat per diferents estadis, des dels equips mòbils per anar a residències fins a l'obertura de punts de vacunació poblacionals i fins i tot maratons per arribar a la màxima cobertura possible. En l'aniversari de la vacunació, la delegada de Salut de la Regió Sanitària Catalunya Central, Imma Cervós, ha volgut elogiar la feina dels professionals i assegurar que sanitaris i ciutadans hem de continuar caminant junts per fer front a una pandèmia que ens posa a prova cada dia. Actualment, la situació epidemiològica continua sent molt complicada. A la Regió Sanitària de la Catalunya Central, l'índex de rebrot hores d'ara és de 1.972 punts. Això implica que moltes persones donen positiu i que cal que segueixin les quarantenes establertes. L'augment de consultes per Covid ha obligat el Departament de Salut i a l'atenció primària a fer una crida a la responsabilitat de la ciutadania per evitar visites innecessàries als centres de salut.